Hola a tots i a totes. Fa uns quants vídeos que parlo de pel·lícules animades, d'acció real, premiades, no premiades... Però què passa amb les sèries? Aquelles històries que ens han acompanyat durant els esmorzars del cap de setmana, els berenars després de l'escola o els vespres a l'hora de sopar. Les sèries han crescut molt aquests darrers anys i per a molta gent han passat a ser el format audiovisual preferit. Avui us porto el meu top 10 de sèries animades preferides, de tota mena, infantils, per adults, clàssiques, modernes... L'únic criteri és que no inclou cap anime, perquè això ho reservo per un altre vídeo. Comencem. En el número 10 tenim... A la desena posició tenim una de les sèries més estranyes i meravelloses que ha emès Boeing. Gumball i el seu germà Darwin, un gat blau i un peix amb potes, viuen situacions absurdes a la ciutat d'Elmore, envoltats de personatges que poden ser qualsevol cosa. Un cactus, una patata, un núvol... El que més m'impressionava era la barreja d'estils d'animació. 2D, 3D, objectes reals, tot en una mateixa escena. La vaig descobrir a sisè de primària, però a mesura que vaig créixer, li vaig perdre la pista. Tot i així, sempre recordaré el xoc que em va provocar al principi. En el número 10 tenim una altra sèrie de Boeing que no podia faltar. Adventure Time és una obra d'art disfressada de sèrie absurda. Vaig començar-la per pura curiositat i vaig acabar enganxat a la seva mitologia i món únic. Aventures de fantasia protagonitzades per en Finn i en Jake amb personatges tan peculiars com la princesa Chiclet o la reina de l'Espacio Bultos. Al principi semblava només una tonteria, però de fons hi havia temes foscos i profuns que em van captivar. Li vaig perdre el fil després de tantes temporades, però gràcies a vídeos de YouTube vaig poder entendre el final i gaudir-la fins al final. En el número 8 tenim... Aquesta és una de les poques sèries que vaig veure abans de la pel·lícula. No sabia qui era Kuzco ni d'on venia, però m'ho passava genial. L'humor era desenfrenat, amb una Yzma sempre fracassant i un Kronk que, bé, és un personatge increïblement simpàtic. La primera temporada la recordo amb molt carinyo. Vaig deixar-la a mitges de petit, però anys després l'he pogut veure sencera. La segona temporada baixa una mica el nivell, i per això es queda en aquesta posició. En el número 7 tenim... ¡Bob Esponja ya llegó! Segurament la sèrie més longeva que vaig seguir, des dels 4 anys fins ben entrada a l'adolescència. Hi havia una època on veia Bob Esponja sense saber ni quin canal era. Després el vaig deixar una temporada i el vaig recuperar gràcies al canal Clan. Era una sèrie absurda i divertida, amb personatges com en Patrick, el Balamar Tentacles, l'Araneta i el Sr. Crank. Però amb els anys, la sèrie va fer un gir cap a l'humor escatològic i grotesc, i amb això va fer perdre l'interès. Tot i així, les primeres temporades són llegenda. En el número 6 tenim... Un drama total d'Illa. L'única sèrie de la llista que vaig veure-la completament en català gràcies al Club Super 3. Al principi, l'estil de dibuix no m'agradava, però quan vaig començar a seguir-la m'hi vaig enganxar molt. No era una sèrie d'adults, però tampoc era infantil. Tractava temes com les relacions entre adolescents, la competitivitat i les aliances, tot en un campament fastigós i ple d'humor negre. Vaig veure les primeres 3 temporades, però quan van canviar els personatges a la quarta, vaig deixar-la. Més tard vaig tornar-la a veure-la, però malauradament només estava disponible en espanyol latino. Fa uns mesos vaig poder recuperar-la en català, però ara no sé si si està en streaming encara en català per YouTube. Si algú sap on puc veure-la en català, que m'ho digui sisplau als comentaris, que li estaré eternament agraït. Ja estem a la meitat del vídeo.
Coneixíeu aquestes sèries? Esteu d'acord amb l'ordre? Deixeu els vostres tops als comentaris. Ara sí, entrem al top 5. Les meves sèries sagrades. Les que m'han marcat de debò. En el número 5 tenim... Potser sorprèn a molta gent que no estigui en el top 3. Els vaig començar a veure de ben petit, però els meus pares me'ls prohibien per massa adults. Vaig aprendre'ls cap als 10 anys i vaig quedar enganxat. Aquesta sèrie redefineix la comèdia animada. Crítica social, humor sarcàstic i personatges irònics com en Homer, en Bart, la Lisa, la Marge i la petita Maggie. Vaig seguir-los fins a l'ESO, però després vaig perdre el fil. Amb Disney Plus els he pogut recuperar i reafirmar que, per mi, la millor època va de la temporada 4 a la 22. A partir de la 23... ja no és el mateix. En el número 4 tenim... Amigos, ahora ya conoce. La gran sorpresa. Sí, My Little Pony és el meu top. Vaig enganxar un capítol de la segona temporada per casualitat i em va atrapar un cliffhanger. Vaig haver d'esperar l'endemà per veure el final, i així vaig acabar entrant a la comunitat Brony. No m'estendré massa perquè estic preparant un especial My Little Pony. Però sí, aquesta sèrie de ponis de colors és una de les meves preferides. No per a tothom, però per mi té una màgia especial. En el número 3 tenim... ¡Mamá! ¡Phineas y Ferb están haciendo los créditos iniciales! La meva sèrie preferida de Disney Channel. Vaig descobrir-la un cap d'any i des d'aleshores la vaig seguir de principi a fi. És l'única de la llista que vaig veure completa, incloent-hi pel·lícules i especials. L'humor, els personatges, la música, tot hi funcionava. I el fet que els meus pares també l'aguantessin i riguessin a mi la fa molt especial. En el número 2 tenim... And where shall we end? If dreams can't come true, then why not pretend? Això és una petita trampa. És una minissèrie de 10 capítols, però havia de ser aquí. La van promocionar molt a Boeing, dient que era dels creadors d'Hora d'Aventures, però feia una mica de por i vaig trigar a veure-la. Quan finalment la vaig veure, me la vaig empassar en 2 hores i la vaig tornar a veure moltes vegades. Té una atmosfera fosca, melancòlica i màgica. La recomano molt si busqueu una història curta però intensa. Abans de passar en el número 1, deixeu-me dir algunes mencions honorífiques. La vida es así. Yeah, right. I en el número 1, la millor de les millors per mi és... No me la deixaven ni mencionar quan era petit, però gràcies a l'especial de Star Wars vaig poder veure-la sense problemes. I després va venir l'especial de Halloween de 10 negrets i ja no la vaig poder parar. És una sèrie que veig amb el meu pare i que ens ho passem pipa. Humor absurd, humor negre i gags constants. Peter, ¿no ves que tengo trabajo? Sí, ¿qué haces? ¿Cosas? Sí, Cosas. sí, Peter, cosas. M'encanta. A diferència d'altres sèries, com els Simpsons, que han perdut qualitat amb els anys, Family Guy ha anat pujant de nivell des de la temporada 10 i encara aguanta molt bé. I fins aquí el meu top 10 de sèries animades preferides. Coincidim en alguna? Us ha sorprès alguna posició? Quina és la vostra número 1? Deixeu-m'ho als comentaris. I si voleu més tops com aquests, feu-m'ho saber amb un like, una subscripció i activeu la campaneta.
Fins la propera i llarga vida a les bones sèries animades.